Hola, què tal? Com esteu? Avui anem a fer percentatges. Els percentatges els treballem amb ells pràcticament a diari. És el tant per cent. Un percentatge és quantes parts de 100 agafem d'alguna cosa. Per exemple, si nosaltres hem de pagar un 21% de uns diners que guanyem, hem de pagar en impostos un 21%. Què vol dir un 21%? Vol dir que cada 100 euros, de cada 100 euros que guanyem, 21 els hem de pagar. Vale? És a dir, de cada 100 parts iguals d'alguna cosa, 21. Això és el tant per cent. Quantes parts de cada 100 d'alguna cosa estem tractant. Vale? Llavors, per calcular el tant per cent, hi ha diferents mètodes i tots ells són bastant senzills i són molt interessants i inclús necessaris d'aprendre perquè, ja us dic, a diari els fem servir. Anem a veure com es fa, d'acord? Primer, hem dit que un percentatge és quantes parts de cada 100 d'alguna cosa, sí? És a dir, que un tant per cent és una fracció a la qual el denominador és 100 i el numerador serà aquell percentatge que ens han dit. Per exemple, un 21% és 21 parts d'alguna cosa que està dividida en 100 parts. Llavors, si volem calcular el 21% de qualsevol quantitat, per exemple, de 500 euros, suposem que hem de fer una factura de 500 euros i que li hem d'aplicar el 21% d'impostos. Doncs fem el 21% de 500. I això és una multiplicació. ¿Vale? La multiplicació de fraccions, perquè aquest 500, si li posem un a sota, és una fracció, sabeu què és? Multipliquem numerador per numerador i divisor per divisor. 21 per 500 seria 10.500 i 100 per 1 és 100. I 10.500 dividit entre 100, com que és dividit entre 100, només hem de córrer una coma dos llocs. I 10.500 dividit entre 100 dona 105. L'altra manera de solucionar el percentatge és fer una regla de 3. És a dir, si hem de fer el 21% de 500, farem una regla de 3 en la qual un dels termes sempre serà el 100%. Quin és el 100% aquí? Quin és el total? El total seria els 500 euros, no? Llavors diem, si 500 euros és el 100%, quants euros serà el 21%? Vale? Els percentatges sempre són una regla de 3 directa i les regles de 3 directes ja sabeu com es solucionen. Bueno, el primer que hem de fer és posar per columnes les mateixes magnituds, és a dir, euros amb euros, percentatges amb percentatges, i llavors es soluciona multiplicant en diagonal i dividint pel que falta. És a dir, 500 per 21, ja sabem que són 10.500, dividit entre 100, que són 105. Anem a posar un altre exemple. Imaginem que volem comprar-nos unes sabates i que ens costen 145 euros. I ens fan una rebaixa del 7%. D'acord? Una rebaixa del 7%. Quant costaran les sabates? Bueno, hem de primer calcular quan és el 7% de 145 i després restar-li i ja està.
Bueno, jo ho faré amb una regla de 3. 645. 645 euros és el 100%. Quants euros serà el 7%? Vale? Multipliquem en diagonal i dividim per l'altra banda. 145 per 7 és 1015, d'acord? I dividit en 300 és 10,15. 10,15 euros és el 7% de 145, és a dir, que és allò que ens estalviarem, el que és la rebaixa. Per tant, quant costaran les sabates? Doncs 145 euros que costaven menys 10,15, 134 amb 85. Anem a fer un altre problema. En una classe tenim 24 alumnes i 13 són noies. Quin percentatge hi ha de noies i de nois? Bueno, si 24, que és el total d'alumnes, nois i noies, és 24 alumnes. Si 24 alumnes és el 100%, 13 noies, quin percentatge serà? Vale? Multipliquem en diagonal, 13% són 1.300, dividit entre 24 és 54,17%. Aquest serà el percentatge de noies a la nostra classe. Passaré ara al percentatge d'alumnes nois. Podem fer la regla de 3 amb 11 nois, que són les que faltarien si hi ha 24 alumnes i restem 13 noies, ens queda el que hi ha 11 nois, no? Doncs podríem fer la regla de 3 o simplement el 100%, que és el total de nois i noies, restar-li 54 amb 17 i ens donaria també el percentatge de nois. Bueno, anem a fer la regla de 3. Si 24 és el 100%, 24 alumnes en total, 11 nois, quin percentatge serà? Doncs 11% és 1.100, dividit entre 24, és 45,83%. Això és tot. No oblideu practicar, practicar i practicar, perquè d'aquesta manera això que és tan fàcil, tan senzill i tan habitual, que el fem servir pràcticament a diari, doncs ho dominareu i controlareu una mica millor el món en el qual viviu, d'acord? Petons i abraçades a tots, i recordeu que és només una qüestió de pràctica, d'intentar-ho, de fer un cop i un altre cop, i al final dominarem les matemàtiques, sobretot a aquest nivell. Si jo puc, tots podeu. Petons, petons.